Avui, dins la secció de l'entrevista, posem l'enfoque en el Dia Mundial de la Dona Treballadora i avui a plató per parlar-ne, que serà el proper dia 8 de març, tenim a la presidenta del col·lectiu de dones, Eva. Moltes gràcies per venir. Moltes gràcies a vosaltres. I a la regidora d'Igualtat i Feminismes, Montse, moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres. Gràcies per la vostra invitació. Com deia, aquest proper 8 de març se celebra el Dia Internacional de la Dona Treballadora i cada any des de l'Ajuntament se celebra diferents actes en commemoració a aquest dia tan especial. No sé qui vol començar, quin és el primer acte que hi haurà? Vinga, va, doncs, sí, ja ho tenim tot a punt pel cap de setmana, pel Dia Internacional de la Dona. Comencem els actes el divendres 8 de març en un acte que es farà a la sala d'actes de l'Ajuntament, on ve la Teresa Baró, una psicòloga, i ens portarà una temàtica relacionada amb la dona, dins quin és el paper de la dona dins el món laboral. Val. Després, a continuació, un cop acabat aquest acte, la Eva Montull, presidenta del col·lectiu de dones, ens farà la lectura del manifest, i bé, aquí acabarem els actes del divendres. Després ja passem al diumenge, que per primer cop engeguem una caminada popular, la caminada de la dona, i bé, és un recorregut relativament fàcil, hi ha uns certs desnivells, serà un tram d'uns 5 quilòmetres, i sortirem des de la Rambla, des de baix de la Glorieta, i bé, farem tot un trajecte pel terme d'Escó per, bueno, pues a l'hora de caminar, pues fem salut i també fem esports. És una caminada que està oberta a tothom, de grans a petits, de qualsevol edat. I bé, la finalitat és que passem un dia bonic, que ens acompanyi el temps, sobretot, i disfrutar de la tarda. Com va sorgir aquesta iniciativa, que com bé dius és novetat? Doncs va ser una iniciativa que va sorgir així, a més de fer-la, i vam decidir d'incloure-la dintre dels actes del 8M. A més, normalment sempre s'hi apunta gent a les caminades, a les propostes, vull dir, segurament serà una proposta que tindrà èxit, no? Paral·lelament, també amb aquests actes, també hi ha alguna exposició, hi ha alguna cosa puntual? No, en relació a exposició ho deixem més per endavant, pel 25N, però ara d'exposicions no farem cap. A la tarda, el diumenge a la tarda, a les 6 de la tarda, dintre de l'horari del cinema, se farà una pel·lícula relacionada amb la dona. La pel·lícula es diu Sala de professores, on aquí el personatge és una dona que està, bueno, arriba en un institut, una professora, i bé, es troben una sèrie de conflictes i ella allí com a dona té que saltar una sèrie d'obstacles i lluitar davant de l'adversitat del paper de la dona. I a nivell institucional tindríem aquests actes, però també des del col·lectiu de dones, també aquesta iniciativa, no?, de sumar-se al Dia Internacional de la Dona Treballadora. Com ho fareu des del col·lectiu? Bé, nosaltres el mateix divendres, dia 8, també a Vinebre, aquest any és Vinebre el poble escollit, se celebra, bueno, el homenatge a les dones treballadores. Llavors van totes les dones treballadores de la majoria dels pobles de la Ribera, i llavors pues, es presenta cada dona i tal, i llavors normalment hi va, doncs, la dona treballadora i la presenta o algun membre de la Junta a acompanyar-la i els familiars. Molt bé. Sol ser un acte prou emotiu, no?, que totes les dones representades aquell dia doncs, tenen històries darrere doncs, que fan emocionar, no? Exacte, vull dir, és una manera, doncs, els seus familiars la presenten, fan un escrit i, bueno, doncs, és una manera d'homenatjar-les, no? A més, des del col·lectiu també, no només li vau fer aquest reconeixement, li vau fer el dia de Santa Àgueda, també la vau donar a conèixer a la Teresa, a Maria Teresa Pallarès, però a més també aquest dia 8 de març, i també li feu una celebració d'alguna manera a nivell més de poble, no? Sí, exacte, o sigui, el dia de Santa Àgueda es fa simplement la presentació de la treballadora dins dels actes de Santa Àgueda, i llavors doncs, cada any es fa doncs, d'una mena de berenar a sopar per homenatjar-la amb ella, no? I aquest any ho hem decidit fer el dissabte 16 de març, farem un berenar a sopar i llavors farem un bingo, i amb la recol·lecta del bingo decidirem a veure on destinem aquests diners que recollim. Molt bé. Ah, per inscriure's? Per inscriure's, mira, aquest any ho hem fet fàcil. Donem els tíquets pel berenar a sopar a Gravó, a Marcos i als jubilats a partir d'avui. Llavors la gent té una setmana per comprar els tíquets i llavors ja, doncs ja ho organitzem.
Molt bé. Sempre amb aquests actes sempre hi ha molta participació, no només de dones, sinó de la societat en general, no? Suposo que també espereu que aquests dies també la gent respongui. Sí, esperem que hi hagi força participació. Una puntualització. Per la caminada de la dona, la inscripció serà a partir del dilluns a l'Ajuntament, al Departament de Cultura. Val? Molt bé. I després també el dilluns, dia 11, també tenim un contacontes, Los contes a l'inrevés, que és a 6:15 a la Biblioteca Municipal. I llavors jo també puntualitzo, aprofito ja que puntualitzar que aquest berenar sopar està obert a tothom, o sigui, no és només una cosa a les dones, està obert a tothom perquè com més gent vingui, doncs més diners podem recaudar. Molt bé. Doncs moltíssimes gràcies, espero que sigui un dia doncs, ben significatiu com amb tots els actes que ha demostrat, que vagi molt bé també el dia aquest de la dona, l'homenatge a la dona treballadora de la Ribera d'Ebre i a la Maria Teresa Pallarès. Moltíssimes gràcies per venir aquí i ho seguirem, segur. Gràcies a tu. Gràcies a vosaltres.